Ferran! Molt bona vesprada i benvinguts una setmana més a Fem Esport. Benvinguts a Telesafor, on anem a portar-los, com cada dilluns, la informació esportiva de Gandia i de la comarca, i en concret, la informació del futbol. Amb la derrota, una més, del Club de Futbol Gandia 3-1 front a la Xeneta, que li complica i molt les coses de cara a poder lluitar per estar en aquests jocs que donen accés a la promoció. També parlarem de la victòria del Club Esportiu La Font, 3-1 també, front a l'Olímpic de Xàtiva, partidàs dels Sics d'Alberto Gregori, i també, evidentment, eixe empat a 2, on en els últims minuts la Unió Esportiva Tavernes perdia 2 punts en un empat front a l'Alberic. Així, pues, comença Fem Esport. El Club de Futbol Gandia, per tant, perdia 3-1 en el Regit front a la Xeneta, en un partit on els d'Adrià Ferrandis tenien uns 20 primers minuts prou roïns que els penalitzaven moltíssim per a la resta del partit. Precisament, als 10 minuts, anotava Javi García, als 20, Eufea Hortolà, i amb eixe 2-0 quasi se n'anaven al descans, llevat de que a l'últim moment de la primera meitat, Joe Winstanley aprofitava una errada en la defensa de la Xeneta, en la defensa taronja, per a anotar el 2-1 i anar-se'n al descans amb este marcador. Semblava que podien arreglar la situació en la segona meitat, però al minut 60, després d'uns primers 15 minuts sense excessiu futbol, al minut 60, més o menys, tanque, un dels jugadors del Xeneta anotava a la perfecció, en una cabotada pràcticament perfecta, el 3-1 definitiu, en un gol molt protestat, això sí, per jugadors del Club de Futbol Gandia, que asseguraven que el davanter taronja estava en posició de fora de joc. Finalment, el gol pujava al marcador i finalitzava amb eixe 3-1 que donava una nova derrota als jugadors i a l'entrenador del Club de Futbol Gandia. Una derrota negativa, sobretot perquè suma una jornada més sense puntuar als blanquiblaus i perquè dins d'eixa problemàtica extraesportiva que manté els jugadors amb més de 3 mesos sense cobrar, ara hem de sumar també eixa xicoteta crisi, podríem dir, esportiva, després de, en 6 partits, tan sols haver guanyat un encontre dels últims 6. Anem a veure si es sembla bé els gols que es van anotar en el Regit, els 3 de la Xeneta i el gol també de Joe Winstanley del Club de Futbol Gandia. Atento, Manu! I ahí tenen també, després de veure els gols, els resultats de tota la jornada número 20 des de grup 6è de tercera ref. Una jornada que arrencava amb la derrota del Club de Futbol Gandia i que seguia amb la resta d'enfrontaments i la resta de partits d'esta jornada 20, que manté pràcticament igual la zona alta de la taula classificatòria, amb algun xicotet canvi, però que la resta d'enfrontaments són exactament, la resta de posicions, perdó, són exactament les mateixes que les que hi havia abans d'esta jornada. 0-0 empatava el Torrellano i el Roda, 1-0 guanyava el Villarreal en casa del Patacona, també empataven des de la zona baixa de la taula classificatòria, 0-0 quedaven Hércules i Castelló, l'Oriola li endosava un 4-0 al Rayo Vence, el Torrent guanyava per la mínima front a l'Illicitano, la mateixa victòria que aconseguia el Silla front al Jove de Sant Vicent del Raspeig, i tancava la jornada i empat a 0 entre el Acero i el Levante. Per tant, amb aquests resultats, com veieu fa un moment i tornarem a veure,
Queda la classificació de la següent forma. L'Oriola, primer classificat, seguit del Torrent, que està en un estat de forma espectacular. Seguidament, Atxeneta, Llevant i Roda. Estos són els cinc equips que lluitaran per l'ascens. Bueno, el primer puja de forma automàtica i els altres quatre lluitaran per l'ascens. Sisena posició per al Torrellano, després el Villarreal, seguit del Patacona i el Club de Futbol Gandia neixa novena posició amb 26 punts. Ahí ve la curiositat. Del Gandia fins al Roda, primer equip que jugarà la promoció, separen 6 punts, 26 del Gandia per 32 del Roda. En canvi, en la zona baixa de la taula classificatòria, del Gandia, que és noveno classificat, fins al Rayo Vallecano, que és el 14, també separen 6 punts entre els dos equips. I, per tant, això vol dir que té la mateixa distància per a jugar l'ascens que per a jugar o per estar en descens. Situació, com dèiem, complicada, la d'un club de futbol Gandia que ha vist en les últimes setmanes com eixa comoditat en la taula classificatòria a poc ha anat mermant. El que podem fer, si vos sembla, també, després de conèixer els resultats de tota la jornada, és veure precisament tots els gols de la jornada número 20 del grup 6è de tercera ref. En l'actualitat del regional preferent tenim un empat i una victòria. La victòria impressionant, la del club esportiu La Font d'Alberto Gregori, que aconseguia vèncer al tercer classificat al Olímpic de Xàtiva en un partit d'eixos que quedarà en la memòria de tots els aficionats cabuts que van estar en la plana vivint aquest grandíssim moment. Tercera victòria consecutiva del club esportiu La Font, que es clava ja entre els 8 primers per estar en aquesta zona d'accés a la Lliga Comunitat. Per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes empatava a 2 front al Alberic i es complica un poc la vida a pesar del favor que li havia fet el conjunt fontero. Ahí tenen tots els resultats d'esta jornada en el grup tercer de regional preferent. Destaquem, com sempre, els dos de la comarca, el dissabte, eixe 2-2 del Tavernes front a l'Alberic i el diumenge, el 3-1 del Club Esportiu La Font front al Olímpic de Xàtiva, com dèiem. I després d'esta jornada, la classificació queda de la següent forma. El Tavernes continua la part d'alta de la taula classificatòria, com deien. El Tavernes continua en cinquena posició, a 4 punts del Castellonense, que és quart, i a 5 punts de l'Olímpic de Xàtiva. Els tres primers, recorden, són els que juguen la promoció d'ascens a tercera ref. 60, l'Ontinyent 1931, que per cert, este cap de setmana feia un referèndum entre tots els socis per a preguntar si volien que el club continuara dient-se Ontinyent 1931 o passara a dir-se Ontinyent Club de Futbol. La votació democràtica en els aficionats han decidit per una àmplia majoria que es mantinga el nom d'Ontinyent 1931. Com dèiem, segon, l'Olleria amb 52 punts, tercer l'Olímpic, quart el Castellonense i cinquè el Tavernes amb 39 punts. I
La gran notícia ve en la vuitena plaça, en la vuitena posició d'un club esportiu La Font, que amb 28 punts es clava ja entre els 8 equips que l'any que ve estaran en eixa lliga comunitat de nova creació per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Gran jornada per a La Font, no tan bona per al Tavernes, però així ho contem completament tot, com sempre. I fins així este Fem Esport d'avui dilluns, amb tota l'actualitat del futbol de la nostra comarca. Demà tenim més esport. Demà parlarem de bàsquet amb tots els equips de la nostra comarca. Disfruten d'este dilluns i ens vegem demà. Una abraçada.